El Terrassa Futbol Club comença a treure el cap en la classificació després de la victòria per 2-1 contra el Formentera, encadenant 6 partits sense perdre. Els de Xus Trujillo ja són novens, això sí, només un punt per sobre del descens, en una taula cada cop més comprimida entre els que lluiten per la permanència. El Terrassa ha anat a pel seu rival des del primer minut. Neskens ho ha provat en la sortida d'un córner. Poc després, Toledo, que tornava a la titularitat pel lesionat Diego Garzón, ha centrat des de la dreta, però la rematada de Samu Casais ha sortit per sobre del travesser. A la tercera ha anat la vençuda. La pressió de Jordi Cano, que ha repetit en l'onze inicial, ha permès a Itami xutar des del punt de penal i superar el porter Guzmán en el minut 26. El davanter canari ha tingut en les seves botes el segon en un contracop. Els balears pràcticament no han inquietat la porteria de Marcos Pérez. En el segon temps, el Formentera ha estirat línies i ha començat a apropar-se perillosament a l'àrea local. Trujillo ha començat a moure banqueta i li ha sortit bé. Sergio Buenacasa, en la primera que ha tingut, ha fet el 2-0. El davanter aragonès ha rebut de Jofre, ha driblat un defensa i ha batut el porter visitant en el minut 72. Els visitants ja s'han volcat a l'atac. Corriz ho ha intentat de cap i poc després l'àrbitre ha xiulat un més que discutit penal de Badal sobre Antonio. Marcos Pérez ha desviat el pal al xut de De La Mata, però el refús l'ha recollit Ribeiro per retallar distàncies en el minut 83. Fins al final, el Terrassa ha controlat el partit i Gil Muntadas ha tingut en una falta l'última per fer el tercer. Bona victòria, però s'ha de seguir pulint detalls. Creo que hoy el equipo estuvo más firme. Ya también la experiencia, ¿no? de los momentos vividos nos van dando ese pozo para poder decidir mejor las acciones. Tenemos que ser conscientes de que tenemos que ser más mortíferos arriba. Tenemos que penalizar al rival tanto como el rival nos penaliza a nosotros. Si tenemos 4, tenemos que meter 3 y este partido en la primera parte creo que hubiese quedado finiquitado. En la propera jornada, el Terrassa visitarà un Torrent que ha perdut amb el fins ara cuer, la Nucía, i que en cas de victòria l'avançaria en la classificació. Aquest partit se'l perdran a Itami i a Drillador, que han vist la cinquena targeta groga.